Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. En aquesta ruta pel Baix Empordà visitem també Madremanya, que de fet pertany a la comarca del Gironès, però tant a tocar que segur que no m'ho tindreu en compte. Hola, somiatruites. Estem a Madremanya. Segurament dormirem aquí. De fet, hem visitat tots els pobles que tenia previst en un sol dia. És veritat que al ser temporada baixa, molts llocs estaven tancats de vacances i clar, en 5 minuts o 10 estava vist el poble. I ara aquí ens ha costat trobar l'aparcament perquè el GPS ens enviava Somiatruites. pel mig del poble, que evidentment no passàvem. Heu d'anar a direcció a la zona esportiva, però ens hem trobat que, a més, hi ha obres i no hem pogut continuar avançant. O sigui que hem aparcat com hem pogut. Ens hem plantat aquí mateix. Exacte, aquí mateix. Ara us ho ensenyo. Doncs hem aparcat aquí perquè aquí era massa estret i ho hem provat, però no haguéssim passat. Sembla ser que el nom del poble prové de l'expressió Mater Magna, que significa mare gran en llatí. I les primeres dades són del 1035, que ja han passat uns quants anys. Doncs Madremanya ens està sorprenent moltíssim. A més, té aquests llums ataronjats, el que passa és que en vídeo no queda gaire bé. Però bé, veureu fotos o el que pugui gravar, i si no, demà al matí tornem. Estàs gravant? Sí, Ets una traïdora. sí. Bé, pentinat, més o menys. Sí. Bon dia, Bon dia, somiatruites. tombatruites. Ai, somiallunes. No, somiatruites. Ara! És que ja l'edat... A veure, hem dormit a Madremanya, força tranquils, però se senten les campanes. Totes. Els Totes. quarts, els 20 minuts, Jo he la sentit mitja hora. poques, però en Xavier les ha sentit Jo les he totes. comptat quasi totes. No sonen gaire fort, la veritat. Però bé, si sou molt sensibles, doncs ja ho sabeu. Que si som molt sensibles, que potser no és el millor lloc per dormir, però és molt xulo. Ara us ho Molt ensenyo. maco, poble, molt, molt. Estem intrigats amb aquella casa. Cotxes d'última generació.
Ens estem acostant a una de les portes o portals d'accessos a Madremanya. Travessarem el que era l'antiga muralla. La veritat, val molt la pena aquest poble, és molt, molt xulo. El portal nord del segle XV. Algunes cases semblen sortir de la mateixa pedra, i és que, de fet, el poble està situat a la cima d'un turó, a 117 metres d'altitud. L'església és del segle XII, segle XVI, l'església de Sant Esteve. Evidentment tancada, i amb una tomba aquí baix d'algú que hauria ser prou important. I per mi aquest és un dels racons més macos de tot el poble. Com era habitual a l'edat mitjana, el poble creix al voltant de l'església de Sant Esteve, que havia estat fortificada, i encara es conserva part de la muralla i de les antigues portes d'accés. Sí. Estem al portal gòtic de la Sagrera. La Sagrera era un espai d'uns 30 peus o 30 metres, no me'n recordo, al voltant de les esglésies, que es considerava terra sagrada. I aquí pagant, doncs podies pagar perquè t'enterressin o viure més a prop de l'església, amb la qual cosa se suposava que els teus pecats te'ls traurien de sobre. Vosaltres també sou de gravar portes de poble? M'encanten. En algunes trobem inclús jeroglífics. Això sembla un jeroglífic. El poble està ple de racons que respiren pau i tranquil·litat. Segurament perquè és temporada baixa, tot s'ha de dir, que després no vull queixes. Aquest és un dels hotels on us podeu allotjar si no porteu la casa a sobre com nosaltres, i és l'hotel La Plaça. L'hem vist una miqueta per dins a través de les finestres i és xulíssim. No sabem si es podem accedir per aquí o no, però ja està prohibit. I ara sortirem ja de les muralles per a un altre portal. El portal de l'oest del segle XVII.
i a un parell de quilòmetres de Madremanya trobem una desviació cap al nucli de Millars i decidim fer mitja volta per veure'n. Doncs hem vist un cartell que posava Millars i cap aquí hem tirat. Castell de Millars, fortificat a partir del segle XIII i església de Sant Iscle. Però no hi ha gaire res a veure. Sembla tot privat. Si trobeu l'església oberta, teniu moltíssima sort, doncs només es fa missa un cop l'any, el tercer diumenge de novembre. Ens ho apuntem. Ensinistrador. Aquí no puc gravar. Cap aquí, com està? No, ja està. Truites! I ja estem a punt per anar a la darrera destinació d'aquesta sortida de cap de setmana, la Bisbal de l'Empordà, amb el carrer principal porticat, el castell Palau dels Bisbes i el secret que amaguen les seves cambres i alguna cosa més. Us hi esperem. It's a beautiful life when you stop to look sometimes.